Bona tarda a tothom, benvingut, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'Acadèmia Nacional de les Ciències i les Humanitats, que es dedica a fer recerca en molts àmbits i eh, bé, doncs no sé si fem recerca en sardanística, però hem tingut membres il·lustres de la casa que han estat compositors de sardanes i naturalment de balladors n'hi ha, ha una pila també. Eh, és un gust obrir eh, aquesta, aquest, acte, que serà el primer de tres conferències i al mateix temps hi ha una, una actuació, eh, penso que és el dia 18, de, feta per la, la principal del Llobregat, per commemorar, per celebrar el fet que tenim, eh, enguany és Barcelona és la, la ciutat de la Sardana. He preguntat eh, als organitzadors abans que quan havia estat la vegada anterior, perquè em semblava eh, insòlid que fins al 2014 Barcelona no hagués estat eh, ciutat de la Sardana. I em diuen que mai, ni ciutat pobilla. Eh, bé, és una cosa sorprenent. Esperem que eh, amb els actes que, que s'han fet i que es fan en guany, això eh, es pugui subsanar, es pugui resoldre. La, la temàtica d'aquestes conferències s'ha volgut expressament que toquessin aspectes no diré ni molt menys marginals, però que no siguin musicals de la sardana, de manera que bé, avui tenim el nostre convidat és el senyor Sebastià Serrano, que el coneixen prou bé, tenen molt vist, segurament, a les aules, a la televisió i altres mitjans, que ens parlarà de dansa, comunicació i univers simbòlic, però després tenim també Antoni Dalmau, que ens parlarà d'altres aspectes, i Josep Maria Casasús, que també d'aquí dos mesos tindrà la seva participació. Tinc aquí apuntat, vostès ja ho saben, però costa res de, de recordar-ho, la sardana comunica emocions, que és el que dirà en Josep Casasús, i sardanisme i tradició, que d'aquí un mes, el 2 d'octubre, farà en Antoni Dalmau. Jo sóc un, un aimant de la sardana, però no sóc ballador, de manera que això no deu ser massa, massa normal, però... Però és així, no? Desí sóc eh, dels convençuts, sento, m'emociono amb la sardana, eh, estic completament d'acord amb, amb allò que deia Joan Maragall, que és la dansa sencera d'un poble que estima i avança, donans-se les mans, entenc perfectament que la sardana, com els castells, com altres coses nostres, doncs tenen eh arrels molt profundes i les sentim tots. Però eh la meva sardana és més la de Josep Maria de Sagarra que la de Joan Maragall. Vostès coneixen segurament aquells versos de eh, M'agrada sentir la sardana de lluny que diuen M'agrada sentir la sardana de lluny veure-la de lluny des de la sorra així res xisclen i retruny així tot s'esborra i es fon i s'encanta i s'esmuny veig dues, tres barques i enllà més barques encara i el port tot vermell, vermell de llum i del ball que es desfà vestit rosa i blau i morat i rovell i peu per picar i repicar i puntejar des de la platja m'arriba aquest so agradós, que sospira i s'exalta. Un so que fa que jo em senti més jo, que em posa una punta de febre a la galta i em posa a la nina una punta de plor. Doncs bé, és aquest sentiment d'imant de, de, de la sardana, però una mica de lluny. I de... Eh, sóc incapaç de, de puntejar, ho he provat infinitat de vegades i, bé, doncs, tindré altres virtuts, però aquesta no la tinc. Per tant, amb, amb molt de gust sentiré el que ens ha d'explicar eh, en, Sebastià Serrano en el seu moment. Donaria ara la paraula al senyor Antoni Valls, que és coordinador del cicle de conferències i que amb més propietat que jo parlarà de les mateixes. Endavant. Benvolgut president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor Joan Domènec Ros, benvolgut senyor Sebastià Serrano, benvolguts tots els aquí presents. En primer lloc, deixeu-me que comenci en nom de la coordinadora d'entitats sardanistes de Barcelona, agraint a l'IEC, a l'Institut d'Estudis Catalans i en particular al seu president, la seva bona disposició per l'acollida entusiasta que han donat aquest cicle, no només per la sessió d'aquest magnífic espai, sinó per totes les facilitats i l'ajuda en l'organització del cicle. Iniciem avui un nou cicle de conferències, iniciem un nou conjunt d'activitats dins d'aquesta agenda d'actes ben nodrida que està sent la capitalitat de la Sardana a Barcelona, Podríem dir que des del març passat, eh, molts dels aquí presents hem pogut participar de ballades de concerts d'exposicions, hem celebrat inauguracions, hem celebrat la presència de sardana en fires, en parts d'atraccions, en places i carrers on segurament eh, no hi tenia una presència habitual fins ara, potser. Per tant, podríem dir que fins ara el que hem fet ha estat celebrar, celebrar amb totes les lletres de la paraula aquesta capitalitat i aquesta vigència de la sardana i del sardanisme avui en dia. Segurament aquesta ha de ser una de les funcions de la capitalitat i ha de ser així fent-ho amb la complicitat del màxim nombre d'entitats culturals, d'agents culturals de la ciutat que acolli la capitalitat. Dins de tot això, però, la coordinadora entenia que hi havia d'haver un espai per aturar-se, per deixar de puntejar, per deixar de moure les cames i també per seure i escoltar i potser reflexionar. Així doncs, després primer, de dues primeres conferències a la primavera, també en aquest mateix espai que van tractar sobre la vessant més musical i instrumental, avui, a partir d'avui tenim un seguit de dijous, el primer dijous de cada mes, en el que quatre experts ens, eh, ens acostaran la sardana des de diferents eh, vessants, des de punts més aviat concrets, i veureu que no sempre aquests eh, ponents que tenim són sardanistes o són habituals dins de les ballades i els actes i els aplecs que fem cada dia. Ha estat així perquè ha estat volgudament així. El cicle no pretén ser una reflexió del sardanisme des del sardanisme i per als sardanistes, sinó que... Eh, Pot ser o, o voldria ser més aviat una finestra oberta, una manera de deixar entrar una mica d'aire, de deixar-nos seduir i potser potser veure'ns o aprendre a veure'ns des d'una altra perspectiva, sota' un altre matís o amb idees diferents. Per tant, no busquem analitzar el sector, no busquem reinventar res, no busquem solucions ni respostes a hipotètics problemes. Eh, no intentarem esbrinar quin ha de ser el nostre futur, ni preguntes que ens fem sovint, sinó que intentarem que sigui una manera d'aproximar-nos i diferent al que hem fet fins ara. Comunicació, tradició i emoció. Podríem resumir que el cicle, aquestes tres primeres conferències, en giraran entorn d'aquests valors i citar-los avui sigui probablement una obvietat. Eh, són tres valors que tots donem per fets, percebuts dins de la sardana, però que potser sovint els enterrem o els oblidem dins d'altres aspectes més evidents, més externs de la sardana. Comunicació, tradició i emoció. Iniciem avui aquest cicle amb el senyor Sebastià Serrano, matemàtic i filòleg, que ha destacat per la seva reflexió en el món de la comunicació o sobre el fet comunicatiu. La sardana, per damunt de moltes altres coses, sigui probablement col·lectivitat, conjunt, rotllana. És una dansa social i que, per tant, ens allunya de la individualitat i ens porta a una relació contínua amb els altres donar-se la mà, entrar en una rotllana, en un grup, són gestos que de tan quotidians, de tan habituals, eh, han passat a ser segurament inconscients a l'hora de fer-los nosaltres, però que tenen segurament una força i una transcendència més àmplia. Comunicació, tradició i emoció. Eh, com ja han dit ara mateix, a la segona de les conferències, a càrrec d'Antoni Dalmau, el pròxim 2 d'octubre, s'aproximarà la sardana des de la tradició. Avui, això seria una altra obvietat, ningú dubta que la sardana forma part de les nostres tradicions, però segurament perquè és una dansa col·lectiva, com dèiem, eh, té un seguit de lligams, de continuïtats i discontinuïtats, de paral·lelismes amb altres expressions que són igualment nostres. Sovint destaquem la singularitat de la sardana i això ens, potser ens fa oblidar els llaços que la, vincul la vinculen o potser la separen amb d'altres eh, elements de la nostra societat i la nostra cultura la conferència del pròxim 2 d'octubre no serà una lliçó d'història, no serà un retorn als orígens de la sardana, sinó que serà una celebració contemporània de les nostres arrels compartides. Jocs, cançons, costums i festes tradicionals que, com diuen els títols dels dos darrers llibres d'Antoni Dalmau, no ens hem de deixar perdre. I, finalment, l'emoció. Comunicació, tradició i emoció. El 6 de novembre, en Josep Maria Casasús ens parlarà de l'emoció en una conferència que portarà per nom La Sardana Comunica Emocions. Per tant, aquell dia és probable que establim o puguem establir i trobar alguns vincles amb el que ens explicaran avui. La conferència d'en Josep Maria Casasús però, tractarà sobretot de l'aspecte musical, del, del com els compositors, els diferents autors, han utilitzat aquesta eina que és la música per emocionar els sardanistes. I després d'aquesta visió general del que serà aquest cicle, iniciem avui, com hem dit, amb la Conferència d'Ansa, Comunicació i Univers Simbòlic. Tenim entre nosaltres el senyor Sebastià Serrano, matemàtic, filòleg, com hem dit, i actualment segurament un dels referents més destacats de la comunicació en aquest país. Des del seu primer assaig, el 1975, n'ha publicat crec que prop d'una vintena, eh, en els que hi apareix de forma persistent i continuada la comunicació i el fet comunicatiu. I el que resulta segurament singular és que no hi apareix mai de forma aïllada. No són reflexions estrictament o únicament sobre la comunicació, sinó que apareixen vinculades a altres aspectes. Llenguatge i comunicació, comunicació i societat, lingüística i qüestió nacional, signes, llengua i cultura, algun d'ells amb premis eh, en, com a assaig. I actualment, com ja hem dit, compagina les feines de professor universitari amb la televisió, és escriptor i la creu de Sant Jordi que va rebre l'any 2003 de mans de la Generalitat. Com hem dit, doncs, si el cicle, ara ja sí que acabo, ens parlarà de tradició i d'emoció, era lògic que ho comencéssim avui parlant de comunicació, perquè si la sardana es pot remetre a un univers tan ampli i tan divers de coses, és segurament per la seva capacitat comunicativa. En nom de la coordinadora, moltes gràcies a en Sebastià Serrano per acceptar i inaugurar avui aquest cicle. Repetim els agraïments a l'IEC i a tots vostès per ser avui aquí. em penso que podem passar aquí i davant. Ah, pots començar. Molt bé. Ah, baixeu. Bé. Posarem així. Seré més cap al mig. Bé, bona tarda a tothom. Bona, molt bona tarda. Un parell de coses abans de començar. Bé, primer dir que estic molt agraït Eh, doncs, a, a l'associació per haver-me eh, convidat a fer aquesta conferència. Agraït a l'amic, el doctor Joan Domènec Ros, que ens hagi deixat, no només per aquesta, sinó per totes la, aquestes conferències, una aula tan maca com aquesta, perquè jo estic acostumat a anar a fer conferències i per la meva edat ja he pogut fer conferències en aules, eh, doncs molt maques i de tot el món, eh, però certament aquesta és un una aula preciosa. Aquesta una primera cosa. Una segona cosa, quan eh, tu Antoni deies no ens preocupem pel futur de la sardana, eh, no ens hem de preocup... no ens hem de preguntar, és que vull preguntar-se pel futur, és, eh, perquè si una cosa no sabem és com serà el futur. Eh, ni de la sardana, ni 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 de moltes altres, ni tan sols de l'espècie, sí, podríem dir ara en recordar, fa recordar doncs el, el Joan Domènech al amb un professor al que jo vaig poder assistir en algunes classes, el, Dr. doctor Margalef, eh, i és clar, fi, de fet, també nosaltres aquí a la Terra, eh, a la Terra doncs, som uns agents que eh, la pertorbarem, però tampoc pel que fa doncs, als, el, el, grans, eh, els grans esdeveniments, tampoc a la millor no som tant com nosaltres ens pensem, oi? pel que fa a la Terra i en general pel que fa a l'univers. Sí, ha dit el Joan Domènec que, doncs, que ell no era ballador. Jo, jo, tampoc. Però jo, eh, jo us he de dir que no sóc ballador perquè no he pogut. Perquè de petit vaig tenir molt mal amb una de les cames. Molt mal. Tant que em van enviar al poble perquè doncs, em, em morís a la meva mare des de l'Hospital de Sant Pau i llavors hi va haver sempre de, de, de jovenet després, doncs em vaig refer i tot plegat i penso que al cap i a la fi ha estat per a mi una sort mm? perquè doncs si no Eh, hauria estat doncs, pagès feliç el poble, pagès però d'una casa sense terra anant a servir pels altres tot això, i el fet doncs, mira, de tenir els problemes a la cama va fer que jo d'alguna doncs, manera doncs, pogués ajudar, pogués estudiar, tingués beques i coses d'aquestes i pogués... Però sempre hi va haver un parell de coses que a mi em, em recaven, no? I una era ballar sardanes, perquè al poble la sardana era doncs, un element eh, molt important a les festes, a molts diumenges de l'any, soc de Bellvís, de, de, de les Terres de Lleida, del Pla d'Urgell. Llavors aquesta era una cosa. I una altra, eh, i una altra jugar a futbol. Veig, no podré jugar mai al Barça. Eh? Encara aquest migdia que he dinat amb el Josep Maria Fuster li deia, oi, que som molt amics, i deia, veus tu, ah, i tal, és de Linyola, som de dos pobles veïns, i, i encara ho estàvem, ho estàvem comentant però això no vol dir que fins i tot darrerament no hagi ballat algunes sardanes. Perquè eh, des que coneixem nosaltres una mica el que és no només l'anatomia sinó la fisiologia del cervell, sabem, i ho dic per aquells o aquelles de vosaltres, que la millor heu estat alguns o algunes, per exemple la meva mare ara ha estat balladora tota la vida, però ara no pot, però en canvi nosaltres podem continuar ballant sardanes només pensant, només d'alguna manera estimulant i estimulant-nos nosaltres mateixos el cervell eh, podem ballar la sardana i podem continuar ballant sardanes i de fet si amb una persona balladora li connecten, amb, doncs, en fi, li posen doncs, l'aparat corresponent, als, eh, corresponent al cap per, a, per a visualitzar l'activitat cerebral mentre està ballant sardanes i li posen a una persona que està interioritzant i d'alguna manera doncs, allò de dir eh, reproduint mentalment l'activitat de ballar sardanes? L'activitat cerebral és bastant semblant bastant semblant. Eh? Això fa que, per exemple, tingui sentit en què molts pianistes doncs, assagen que han de viatjar molt i tot plegat, assagen només pensant en que estan tocant el piano i com que es coneix, coneixen tot de memòria, doncs aleshores estan assajant mentalment. Eh? Jo ho he provat alguna vegada, eh? ho he provat, però no m'he fet a la... Eh? Dit això, dit aquest, aquest parell de coses, Eh, tant una relacionada amb el futur i l'altra relacionada amb, la, amb el meu lligam en la sardana, però sí que eh, hi he reflexionat a vegades sobre la sardana, com sobre altres aspectes, eh, per exemple, com sobre, el, sobre els castells, per exemple, també, però no és, no és ara el moment. Eh, I sobre el fet de la dansa en general. La dansa és molt, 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 molt antiga, molt Probablement ja dansaven espècies anteriors a la nostra. Jo crec que els nerdentals devien dansar. Probablement els ergàster devien dansar. I ja no goso dir doncs que els homo habilis o els australopithecus dansaven, però no m'estranyaria gens que dansessin alguns primatòlegs importants en aquests moments estan interessats per veure danses de ximpancers. I gent com el de Val, per exemple, que és un primatòleg molt important que treballa a Atlanta, als Estats Units, ell és dels Països Baixos, doncs eh, i està, estat... Eh, ha estat pensant i reflexionant sobre una mena de danses que en determinats canvis de temps els chimpanzés fan. De la mateixa manera que altres primatòlegs, fins i tot estan estudiant en aquests moments, doncs si el fet religiós, per exemple, és un fet que podríem eh passar també, doncs es podria es podria pensar del món eh del món ximpancè el fet que la dansa sigui tan antiga, la dansa i la música, hi ha molta gent, jo no diré, amb això no, no em manifestaré i penso que potser no és així, no hi estaria del tot primer, necessites proves, encara que l'absència de la prova no és la prova de, de, de l'absència, oi com se diu sempre, eh? però eh, de dir que és anterior al llenguatge, és molt possible que el llenguatge tingui relacions amb el moviment. Gairebé segur. Gairebé segur. Fins i tot el, eh, diríem, aquella anatomia cerebral que acull la facultat de llenguatge és la mateixa anatomia cerebral que acull el moviment de la mà. No tant el moviment de la mà per tocar, com el moviment de la mà que acompanya el llenguatge o el moviment de la mà que serviria per a llançar una pedra, per a llançar una, eh, el que sigui. És la mateixa part, eh, la mateixa part del cervell. Això ens, ens indica a nosaltres ja algunes coses de la relació del llenguatge amb el moviment. Però és que el moviment en en, en qualsevol àmbit de la vida, de la vida animal, doncs és un, un element fonamental. Fins i tot nosaltres, doncs, aquestes cèl·lules que constitueixen el nostre cervell, que anomenem neurones, moltes d'elles són el resultat, en èpoques doncs, de fa milions i milions d'anys, doncs, eren éssers que, que, que es movien, cèl·lules que tenien un cert grau de moviment, eh? un cert moviment. És a dir, que el moviment hi és fonamental, Eh, per tant, aquestes ganes de de moure's i de dansar i són en el, en totes les cultures del món, no es coneix cap cultura amb aquests moments, no hi ha una sola cultura que no. I aleshores dir, la dansa deu ser una cosa que està molt interioritzada. Per tant, una cosa molt important per la per les persones a la nostra espècie. si si totes les cultures ho tenen, si és un element universal, diries que, que té un un cert grau d'importància. Per això ara jo pensava començar aquesta conferència fent una pregunta de dir t'he sentit avui invertir en sardana? Per exemple, els, els que esteu amb, associacions de sardanistes en el moviment sardanista, una persona que decideix ara vosaltres, els vostres, els vostres fills, amb algunes, les persones joves, elles mateixes, els vostres fills, els vostres nets, jo diria, és bo que en aquests moments amb un net vostre li diu, escolta, o amb una neta, aniria bé que invertissis en sardana. Jo crec que sí, és una bona inversió. De la mateixa manera que ara també una altra tradició molt important del nostre poble. Jo ara diria, si podeu, feu que vosaltres, els vostres descendents, nois o noies, inverteixin en cant coral, inverteixin en cantar. Nosaltres sempre hem tingut una tradició. I també és un altre element universal. Si tothom canta, a part d'allò tan típic del mar, el mal espanta, no? però si tothom, si tothom canta, si totes les comunitats del món canten, és que el cant haurà estat un element adaptatiu importantíssim. Si tothom dansa, és que la dansa haurà estat un element adaptatiu extraordinari extraordinari. Eh? Per això la, la dansa, per exemple, doncs té un valor terapèutic important, tan important que en aquests moments hi ha eh, doncs, eh, universitats d'arreu del món, etc. Eh, hi ha màsters, hi ha graus, però sobretot alguns màsters, jo en conec algun, que són sobre diríem, teràpia i dansa. Eh? Teràpia i dansa. Per tant, és un element. Llavors, eh, és clar que venim d'un món en general, nosaltres, eh? venim d'un món en què, eh, com si diguéssim, hi ha hagut una voluntat entre el que seria per una banda la tradició filosòfica i per una altra la tradició religiosa, de menys tenir i menys valorar, tot allò que són habilitats corporals. Per premiar i primar aquell tipus d'habilitats que es considerava habilitats mentals. Eh? Per, per la major part de nosaltres és més important les matemàtiques i per exemple ara dir un, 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 amb, un, amb, un, amb un net o neta, fill, filla o el que sigui. Ningú dubta que vol que el seu fill o fill imparteixi i sàpigui matemàtiques però en canvi per dansa diu sí, extraescolar. Doncs bé, jo penso que la dansa pot ser tan important com les matemàtiques, tant. I ho diu una persona que estima molt, molt, molt les matemàtiques. Però nosaltres venim d'una tradició, que us dic, que és aquesta tradició que pot entroncar en la filosofia grega i tot, i després en la tradició cristiana, de dir que tot allò que té relació amb el cos, eh, és la part baixa, els baixos de, de l'individu, el cos. En canvi, la part alta, l'ànima, la ment, l'activitat cerebral és premiada, és premiada amb els, és, és premiada amb els, eh, a, a les escoles. Fins ara l'escola ha viscut d'una manera molt, eh, allò de dir, eh, molt dicotòmica i que ha tingut una part, que és la part que en diríem, la part de les ciències, i si voleu vosaltres encara hi podríem afegir el llenguatge, com una part que seria molt positiva, però després les altres, sigui el lleure, sigui l'esport, sigui tot el que és el conreu del cos, la dansa, el cant, fins i tot la música, totes aquestes activitats són activitats de segona. Eh, activitats de segona. Jo crec que anem amb un món, ara m'hi referiré una miqueta, anem cap amb un món en què aquestes coses començaran a canviar i canviaran bastant. Han de canviar bastant. Per descomptat, la jerarquia que hi ha entre el que són les disciplines acadèmiques, penso que és una jerarquia que ha de desaparèixer. Eh? Ha de desaparèixer i hem de valorar molt més el, el coneixement d'una manera integral, d'una manera, amb, com una, una manera polièdrica, amb moltes cares. Eh? Això ho hauríem de veure. Eh? Per tant, us dic, eh, la dansa ha viscut per una banda doncs, eh, ha patit i, i, grans, i, i personalitats del món de la dansa, Eh? Encara llegia l'altre dia un, un treball eh, sobre dues o tres persones que han tingut èxit no?, en el món de la dansa i que després han estat extraordinàries, una d'elles, una extraordinària escenògrafa, extraordinària, Eh, que doncs, eh, de, les, de les primeres eh, persones, eh, de les primeres dones vinculades al món de la dansa a Anglaterra i que ha escrit, ha composat, ha dissenyat espectacles, per exemple, sense anar més lluny, un que es diu El fantasma de l'òpera, per exemple, i aquesta era una nena amb fracàs escolar total, total, total. Total. Fins que un dia els pares molt així van dir que la visiti un psicòleg, oi? i el psicòleg el que va estar molt encertat perquè moltes vegades tampoc ho estan tant però llavors dir, és que aquesta, eh, aquesta encara llegia ja que doncs, parla amb la mare molt així de, de manera... i llavors diu bé la deixarem aquí una estoneta eh, i posa música i aleshores ells se'n van i diu d'aquí un quart o així vindrem tu no et preocupes estigues aquí i la veien per darrere d'uns doncs, d'uns vidres d'aquells que d'un costat és verd però de l'altre ho veuen i ella va començar a dansar i el psicòleg ja no va tenir cap més. És una persona, clar, i dedicada després a la dansa. No vull dir amb això que totes les persones ho hagin de fer, però l'escola no ha facilitat aquestes coses. I jo penso que l'escola, a casa nostra, potser no ara en aquests moments, i tampoc no, hem de, no li hem de posar encara més coses al cap per a transformar-la, però sí en un futur serà un element, jo crec que ha de ser un, un, un element important perquè a més d'aquesta a hi aquesta dicotomia diguem-ho així, entre el cos i la ment i que, i que la societat les institucions institucions com aquesta fins i tot, eh, com l'Institut d'Estudis Catalans eh, les universitats etc, doncs han supervalorat aquest, aquest tipus de, aquest tipus doncs, diguem, d'habilitats mentals que en dien habilitats mentals, però en canvi les corporals, igual que les emocionals, igual que les emocionals, eh? d'això ja en parlava Josep Maria un altre dia, eh? vull dir, no d'això, sinó vinculada, vinculat a la sardana. Heu de pensar que les emocions ni tan sols són tema d'estudi per la psicologia als anys 80, als anys 80 del segle passat. Jo sempre recordo un dels clàssics manuals de la, de la psicologia cognitiva, un clàssic, el llibre del Norman, el, el, el pròleg ja ve a, a fer el disseny del que tractarà la, la psicologia cognitiva, que pretén ser, eh, que pretén definir el marc on se situarà la psicologia i deixen fora les emocions no ha estat fins a mitjans dels anys 90 i sobretot quan, quan eh, per part del govern americà i aquella decisió tan important governamental de declarar la dècada del 90 com la dècada del cervell, que un dels fets més importants de, diguem, de tot el que es fa en aquesta dècada és el descobriment del paper de les emocions, del paper clau en el comportament de les persones clau en el comportament de les persones. I ve d'aquí que llavors comença tot això de la intel·ligència emocional, etc. Eh? La veritat és que de cara al desenvolupament de la intel·ligència emocional, doncs, eh, aquesta és, diguem-ho així, dansa terapèutica, eh? i aquests col·lectius que treballen dansa terapèutica, que us dic, que fan màsters, etc., relacionats amb la dansa, doncs eh, ho treballen amb aquesta línia, a la línia d'anar experimentant en totes i cadascuna de les emocions, que jo crec que és una de les coses que també es podria fer i s'hauria de fer per fer també molt atractiva després la sardana i com un element gairebé d'estudi, i així com hi ha hagut eh, eh títols, penso, la sardana de la por, la sardana de la sorpresa, la sardana de la ràbia, la sardana de mostres de les emocions, etc. i vincular-ho a danses, eh, doncs serien, estarien doncs amb aquesta línia que us estava, di que us estava dient ara. Perquè llavors, per què té tant de valor la dansa en un moment determinat? Si ja diem, hi ha danses a tot arreu. Hi ha moltes coses que no hi són a tot arreu, molt tipus de, molts tipus d'activitats que no hi són. Sí? Danses a tot arreu, per tant, el que us deia abans, un valor adaptatiu. Per què aquest valor adaptatiu? Doncs sempre dos elements importants. Un element, eh? un element per afavorir el benestar físic. Si afavoreixes el benestar físic, afavoreixes naturalment el benestar mental, perquè el cos i la el ment són la mateixa cosa, només en tenim, no estan separats, no hi ha la ment, i la... Eh, tinguem el sistema de creences que tinguem, etc. Però vull dir que és el cos i la ment formen una unitat. La ment és una part del el cervell és una part del cos i, el cer... I, la ment és el resultat del treball del cervell, l'activitat mental, el resultat de... Eh? I és activitat mental, eh? per això a vegades diuen el Messi, el Messi és una persona d'una gran intel·ligència corporal increïble intel·ligència corporal els balladors i balladores quan vosaltres esteu ballant les sardanes o els concursos i jo a vegades hi vaig eh? i penso jo quanta intel·ligència corporal hi ha per aquí quina manifestació d'intel·ligència corporal som al temps, amics i amigues del desenvolupament d'allò que es diu les intel·ligències múltiples fins ara només es valorava aquell tipus d'intel·ligència que diuen li diuen, li deuen, la intel·ligència, o en tot cas la intel·ligència lògico-matemàtica, que és la que va bé per, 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 per una part important de la ciència, i la intel·ligència lingüística. Però a les altres, la intel·ligència musical no, no, no es considerava. Sí, es considerava que Mozart devia ser un tipus molt... Eh, amb un cervell doncs, que feia coses importants, però no es considerava fins i tot la intel·ligència biològica, el coneixement de la vida com a intel·ligència, allò com a biofília, que tots estimem la vida i tenim determinats coneixements, que molts d'ells els hem perdut. Jo mateix ho reconec de quan vivia el poble, sabia una quantitat de coses en relació... Però però una és ecològica, només saber que el dia després del dia es fa fos, la nit, a dalt, a baix, tot això és, és, és un coneixement i és un coneixement important, aquest coneixement ecològic, eh? i aleshores hi ha una forma d'intel·ligència també en aquest sentit, i ja us dic, i d'intel·ligència, d'intel·ligència corporal. S'estan descobrint aquestes coses i també s'estan descobrint, per una banda, perquè ara podríem veure, que aquesta és una cosa que a mi m'interessa molt, que veiem si és que ha estat així a tot arreu, doncs aleshores és que ha representat alguna cosa. Per exemple, l'amor existeix a tot arreu. Tothom s'enamora. Bé, hi ha algunes persones que no, però vull dir que a totes les cultures del món es coneix l'enamorament. A totes. Totes les cultures del món parlen. Totes. I unes llengües bastant semblants. Eh? Bastant semblants amb estructura. Totes les llengües del món, totes les cultures del món i totes les persones del món s'enamoren. Què vol dir això? Vol dir que l'amor devia ser un fet adaptatiu impressionant. Una, jo en dic una adaptació prodigiosa, una adaptació prodigiosa, devia ser. I el llenguatge no ho cal dir. Doncs aleshores diem nosaltres que també totes les cultures del món tenen... I quan dansen les cultures? I per què dansen en les cultures? Veiem llavors elements també adaptatius. Moltes danses són danses, la major part de danses, danses rituals. Aquestes danses rituals tenen a veure, donc, a la millor, amb canvis en el sentit de la, de, de, eh, del clima, per exemple. Arribar a certes parts, pluges, eh, neus, el que vulgueu. I després també algunes relacionades amb els canvis, ja anem veient el canvi, algunes eh, danses també rituals relacionades amb els canvis en les persones hi havia danses pels naixements, o posar pues, nom, o batejos, o diguem-ne com vulguem, en, en, en moltes comunitats, hi ha danses per arribar a l'adolescència, o el que sigui, hi ha danses relacionades amb els casaments, hi ha danses fins i tot relacionades, eh, relacionades amb la mort, i després hi ha tot un munt de danses rituals relacionades amb la comunicació amb el més enllà, comunicació amb éssers, eh, diguem-ho així espirituals, eh? amb, amb déus, probablement la major part amb deeses, no? perquè doncs, la figura del déu masculí és una figura molt... molt recent, podríem dir, estaven ben quan devien començar els déus eh, masculins doncs ja estava, jo diria, que molt, molt, molt ben travada i l'arquitectura, el que podia ser l'arquitectura religiosa, que aquesta arquitectura també a mi em fa l'efecte que estava molt relacionada amb l'element femení eh, abans i, de fet, de les primeres mostres d'art que nosaltres que, que hem trobat els nostres companys paleoantropòlegs, doncs la major part d'elles tenen a veure amb deeses. Aquí mateix, per si no l'heu vista, tenim una deesa excepcional, no? que és la deesa, de, a part de les nostres Mare de Déus, que són molt maques, no? del meu poble i tal, eh, però la deesa de Gavà. Eh? la deesa de Gavà, que si no hi heu anat, aneu al, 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 al museu i, eh, i la podeu veure, és una de les primeres, podríem dir, <coughs> deeses eh, europees. Eh? i són totes estan relacionades sempre amb la fertilitat, amb la continuïtat de la vida, és sempre el mateix, perquè tot el gran problema és la continuïtat de la vida doncs el que volem i fins i tot nosaltres com a poble volem continuar, etc, perquè volem continuar, perquè els catalans és aquesta part de vida humana que tenim per aquí. Eh? I per això nosaltres volem continuar i volem continuar com a catalans, però en realitat el que primer volem, volem continuar és com a éssers vius. I la nostra manera de ser, de ser éssers vius, humans, és ser, ser catalans i catalanes, eh? en aquest cas i per tant, eh, seria així, per tant vinculats vinculades aquí, sempre en formes rituals. Més endavant en la cultura, doncs ja es vinculen molt les danses amb un element que eh, que caracteritza la festa, que ja en el món, diguem, agrari, tradicional o així ja tenen molta importància, eh? Eh, la festa i que algunes de les nostres danses tradicionals hi tenen relació moltes vegades, moltes d'aquestes danses tenen un valor simbòlic. Un valor simbòlic vull dir en el sentit que tu la dansa la pots llegir com si fos un text. Cada petita t'aparta el seu significat. No és així, per exemple, si més no a la meva manera de veure, en el cas de la sardana, per exemple, no? És un altre tipus de dansa, com moltes danses modernes, diguem-ho així. Eh? Eh, però aquestes, aquestes danses simbòliques, que entre nosaltres també n'hi ha, i per exemple al doncs, Pirineu sobretot n'hi ha de molt antigues, la dansa de la Morisca, de Gerri de la Sal, és una dansa que nosaltres també li hauríem de fer un monument, eh? és una de les danses, perquè el Pirineu es conserva de les primeres danses d'aquestes que gairebé no, no, no es coneix, no es coneix l'origen i que serien molt primerenques, i que ja dic, es pot llegir com un text, i que són danses, que moltes d'elles es, es es van anar perdent i després van a, van van a ser substituïdes en el començament de la modernitat. En el començament de la modernitat es perd molta dansa, però no dansa tampoc eh, hauríem de pensar, eh, tampoc hauríem de pensar com que que seria allò patri... ara sí que ho considerem un patrimoni català, però llavors era la dansa del poble el que dansaven quan la gent del poble feien les jo que sé, les han ramades, les no sé què, tot, eh? Eh, per Lleida, per exemple, doncs funcionaven molt les danses del pandero, eh, que han estat estudiades per gent de la Universitat de Lleida, i eh, i aquestes danses, moltes d'elles es van perdent amb el canvi, amb el pas de la societat agrària i artesanal tradicional a la societat més moderna. De sobte comença i comença a haver gent que doncs... Eh, petites orquestetes i, i ja no ho cal dir, després amb el gramòfon més endavant, doncs, i les polques i danses que venen de fora i els coplets, i tot, canvia molt la configuració de les, de les societats i en part per això, no m'hi referiré jo a aquesta qüestió, però en part per això, en un moment determinat, persones amb molt i molt de seny i persones doncs, que pensen i ja comencen a pensar en la construcció de, amb, o amb la reconstrucció, si volem dir-li així, de la nostra nació i la creació d'un univers simbòlic clar, perquè de l'univers simbòlic, a nosaltres parlem d'univers simbòlic, eh, eh, i podríem dir, bé, doncs l'univers simbòlic medieval doncs, eh, era un univers simbòlic que compartien amb molts altres universos simbòlics, però en principi no hi hauria massa un pensament com un univers simbòlic català de reflexió sobre això. La reflexió és una reflexió moderna. Moderna, eh? Sobre això hi ha treballat molt un investigador d'aquí de casa nostra que ha treballat en universitats angleses, en Josep Lluís Marfany, que d'altra banda, no ho sé, a la millor algunes de vosaltres també heu llegit coses una miqueta contràries al Marfany, als treballs del Marfany però jo els valoro moltíssim, molt. I, i aleshores ja a partir d'un moment aquesta voluntat, igual com hi ha la voluntat de conservar doncs les pintures nostres de eh de de, de les esglésies romàniques, hi ha voluntat de fer tantes coses amb aquest país, més que o com a mínim igual que els que més en feien a Europa en aquells moments. I aquí té un paper també molt important l'Institut quan se crea, perquè la cultura científica és una part també de l'univers simbòlic. I aquest univers simbòlic com se construeix, doncs es construeix comunicativament. La comunicació és la que ho construeix, l'univers simbòlic d'una comunitat, la que ho construeix. I, i per això us deia i, i aleshores doncs, sardana, la sardana l'hauríem de veure primer com una dansa però després com una dansa reconfigurada o inventada, és clar que tindria una, té tradició i la podem veure lligada amb aquesta tradició però hi ha hagut reflexió i reflexió molt important en un moment determinat i una voluntat molt gran de vincular aquesta dansa a l'univers simbòlic dels catalans eh? aquesta voluntat de lligam igual com pot passar amb els castells. Després veurem que hi ha formes a l'edat mitjana hi ha de, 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 petits o grans castells i que n'hi ha pel País Valencià, per les terres de Ponent, alguns... Eh? Però el que està clar és que en un moment determinat doncs això agafa forma i aleshores hi ha un model. I el que podem dir és que en un moment determinat doncs hi ha un model, unes persones que pensen que s'ha doncs, de potenciar un tipus determinat de dansa, com la nostra dansa. Jo considero això un fet extraordinàriament positiu. I nosaltres en, els hi devem molt, a la gent que va pensar aquestes coses, i que va pensar, va, va, es va disposar que el nostre, la nostra comunitat se la jugués a favor del cant coral. Som modèlics. I el camp coral és fantàstic, també fantàstic. recomaneu un dia una persona eh, d'una entitat financera molt important d'aquest país de dalt de tot em preguntava em va preguntar escolta tinc estic indecis sobre dues sobre dues persones per un càrrec determinat de directiu, etc. tu que i es va quedar parat, no, jo tampoc no en sabia massa d'això, no sabia massa què dir-li, però dic, mira, si un dels dos ha, ha cantat amb una coral, aquest és. Aquest és. O aquesta. Perquè ara, en un moment en què es vol... Eh, això es vol que una persona directiva sigui capaç de liderar un equip, de treballar ben amb equip, etc. Una coral és un equip fantàstic, fantàstic. I a part treballes la veu, de la mateixa manera treballes el cos. Treballar la veu vol dir treballar el cos, com quan balleu. Quan balleu, els que balleu de pensar que treballeu bé el cos i treballeu molt bé la respiració. Excel·lent. Treballar la respiració avui ja, en ja, aquests moments, a tot el món hi ha aules que l'única cosa que estan fent és treballar la respiració on hi ha eh, gent que forma part d'equips directius de financers, gent que són investigadors, gent que, eh, doncs, en fi, eh, que, que senzillament volen viure més bé i que fan això, treball de, treball de, de respirar. En el, en el respirar molta gent diu que hi, hi, ha el secret del, del sentir-te bé, el secret del trobar-te bé i certament ballar, moure el cos, és igual com quanta gent ara hi ha que també fa footing, etc. Eh? Aleshores, doncs, aquesta respiració i el cos, a més a més, és agraït pel moviment. I per què és agraït pel moviment? També perquè en les societats tradicionals tenir el cos al punt devia ser fonamental. Fonamental i la gent d'alguna manera s'havia d'entrenar, tampoc és que hi anessin cada dia de cacera, ara sabem que molt sovint doncs, aquests idons caçadors se n'anaven i se n'anaven a caçar, però no estaven tot el dia caçant, eh? quan ens diuen ara també els, els col·legues paleoantropòlegs, ens diuen, bé, doncs, el, els homínids a la sabana feien els mascles una mitjana d'uns 10 quilòmetres diaris, doncs ara hi ha treballs publicats en aquests darrers temps que, que és clar els feien alguns dies però després els altres i si volien estar en forma a la millor feien exercici, ballaven o farien el, el, que sigui i rebrien la recompensa perquè una persona que balle eh, és una persona que rep una recompensa en forma d'endorfines eh, que va alliberant el seu cos i per tant es va, es va trobant bé el ballar dona eufòria, euforitza, i és natural. Eh? I, i, el ballar, I després, si el ballar, a més a més, a partir d'un moment determinat, es balla en parella, o aquí es va, en aquest cas es balla agafat, etc., doncs el contacte físic és també un altre element extraordinàriament gratificant. Extraordinàriament gratificant. Eh? Tant és així que, a més a més, són doncs, els grups de persones que, eh, que formen una colla, etc., doncs, molt sovint que, que practiquin abraçades, etc., és una cosa estupenda. Molt bé. Molt bé. Nosaltres som descendents d'unes espècies primats que devien dedicar entre el 15 i el 20% del seu temps a tocar-se que passa que després ha passat tot aquest, eh, aquest, aquest, eh, aquest món amb què barreges de religió, d'unes eh, altres qüestions, en fi, doncs han fet que el tacte estés barrejat amb altres. Eh? Però el tacte és extraordinàriament gratificant, extraordinàriament. És el primer sentit que nosaltres notem, i és al revés, és al revés el que desitja una persona i ja que diem agafar-nos les mans. Eh? La, la, les persones el que desitgen i, i això, eh fins i tot, ja hi ha treball sobre això, el que desitgen és que quan es mor, en el traspàs, si es té una mà agafada, el traspàs és suau, molt tranquil. Eh? I amb alguna mena, jo no diré de gratificació, però sí que es perd el, aquell sentit de la por. Perquè el tacte és probablement el neutralitzador de la por més gran que es coneix. Més gran que es coneix. Eh? Està abraçat quan una persona en realitat, per exemple, diu per què plorem nosaltres? Plorem perquè ens facin cas per això són les llàgrimes, els ximpanzés no ploren. No sé, allò que diuen els homes, no ploren. No ploren eh Perquè es facin cas. Bé, és, aquesta és una hipòtesi, eh? perquè no ho sabem, no se sap. Però, per què? I perquè llavors no cal que hi posis tot el discurs més bonic del món, no cal. Una abraçada... Eh? I, i, i llavors s'incrementen aquestes endorfines, circula més la, la serotonina eh? en realitat val més abraçar que prendre prosac val més ballar sardanes que prendre prosac en el fons busca la mateixa funció és el mateix eh? la mateixa funció eh? En el que es produeixin unes determinades substàncies el, el Prozac l'única cosa que fa és que circuli més serotonina pel, pel, pel cervell. Eh? Fa un determinat bloqueja, determinats recaptadors diuen de serotonina i fa que la serotonina flueixi més i sobretot flueixi més pel costat esquerre, que és el costat més vinculat al benestar i la felicitat, oi? Eh? I, i sabem nosaltres que això mateix, quan tu abraces amb una altra persona, i per això també hem d'estimular els nostres petits, eh, els, nostres, els nostres nets, els que doncs, ja en tenim, i doncs, els més joves, els fills o vosaltres mateixos, és, és en aquest sentit. I, i justament, clar, vivim en una societat d'unes certes mancances de, de tacte i de contacte. Però eh, us volia dir també que mm, vivim en una societat Eh, abans dèiem que la dansa seria un element que serviria bastant bé per adaptar-se, eh, per adaptar-se a determinades situacions, adaptar-se a canvis. I potser a diferència de les societats tradicionals, que eren bastant estables, la societat d'avui és una societat que el que ho caracteritza és que vivim en el canvi continuat, vivim en el, instal·lats en el canvi continuat. I aquest canvi continuat, eh, per què, diríem, es produeix i més es produirà encara, més es produirà, eh, més. Si nosaltres eh, pensem en, en com era, el, només com era el món quan jo era petit, el meu poble, puc pensar, i com és ara, encara que eh, sí que és veritat que en aquell moment, jo acabo de fer 70 anys, en aquell moment quan eres a l'escola i els mestres que teníem nosaltres, que eren bons mestres, doncs tenien, abans que parlàvem de futur, tenien una idea del futur i pensaven que el futur no seria molt diferent del, del que ells havien viscut. I sobretot en el món pagès, però també en el món industrial. Es pensaven eh, que, que allò duraria, duraria molts anys, molts anys, que tot, duraria molt. Recordo una vegada també que havia fet unes conferències per una multinacional del món químic i el que era el conseller delegat per tot l'estat, per, per tota la península i per Sud-amèrica, un empresari molt reconegut, doncs em deia, el meu pare ja va treballar amb aquesta empresa, que era, a la, era i és, yes, Alemanya, en aquells moments, quan m'ho va presentar, em va dir que tenien 350.000 treballadors al món. I, I em va dir, mira, una cosa que penso, he pensat a vegades, no, el segon o tercer any que els hi havia fet, doncs és, eh, el meu pare pensava que, ell, i, i per mi va pensar que treballar en aquesta empresa era el millor que podia fer, no? Com alguna gent pot pensar en la caixa o així, no? Eh? i que duraria tot i que durarà sempre. Diu, ara, diu, jo a vegades penso, diu, però no hi vull pensar, que si tu em preguntes d'aquí 25 anys aquesta empresa existirà. jo, que sóc el conseller delegat, una persona, diguem, important, no t'ho sabria, honestament, no t'ho sabria contestar. Eh, una mica, eh, és així. Els canvis, hi ha una famosa llei, que es no diuen llei de Moore en el món de la informàtica, i del que diu que cada any, any, i mig, cada 18 mesos, el poder informàtic es duplica, es fa el doble. Eh? Si pensem nosaltres en com la, la quantitat d'informació eh, va circulant, Eh, doncs, perquè la informació es doblés a la història de la humanitat de la nostra era va necessitar vora 1.500 anys per doblar-se des del començament de la nostra era fins gairebé l'any 1.500 no es dobla la quantitat d'informació acumulada i va necessitar 15 segles en canvi només amb el que portem del, del tercer mil·lenni o del segle XXI s'ha doblat, doblat gairebé quatre vegades això vol dir lo de pressa que va i la quantitat d'informació que hi arriba. Els canvis estan bastant vinculats a la, a la informació. I els canvis que produeixen? Què produeix el canvi? Produeix una situació d'estrès, estressa. L'estrès, que és un concepte que ve més aviat de la física o de la enginyeria, eh, dels ponts que s'estressen, però després ho passen al món de la psiquiatria, a les persones... Doncs l'estrès és això, la resistència que ofereix el cos a determinades situacions que no s'acaben de controlar. Això en el món animal té una durada petiteta i en el món nostre cada vegada això esdevé crònic. I aleshores cada vegada les persones ho pateixen més, s'estressen més, i ara jo venint en metro, per exemple, ja he vist allà doncs, el que doncs, unes societats científiques del món de la salut mental doncs, estan, estan pronosticant pels propers 10 o 15 anys, que Déu meu, si n'hi fas cas, uf, eh, com, ens, com, com aniran les coses, sobretot per la gent jove, perquè nosaltres, eh, els que tenim la, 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 meva edat i alguns de vosaltres, però la gent més jove sí que, que ho haurà de... Eh. I aleshores és per això que, que dic que nosaltres cada vegada, és igual com en el món de, de l'alimentació i tal, ens diuen a vegades, bé, va, els, els, a veure com, com tenim això dels antioxidants, no? Tot és oxidant, tot és, Doncs bé, les sardanes antiestrès. La sardana sentia estrès. La dansa sentia estrès. Eh? I que ajuda la seva activitat, diríem, la, la, la seva la realització de, de, o, o, si voleu vosaltres eh, la posada a punt d'aquestes habilitats relacionades amb, amb el moviment del cos, doncs ajuden bastant eh, a desestressar i per tant, jo per aquesta via, eh, per exemple, doncs hi veuria unes grans possibilitats. I no només això, sinó que jo penso que després a l'escola, etc, anar potenciant cada vegada més. A mi m'agradaria de veure una escola que cada escola tingui la seu el seu grup de teatre, cada escola tingui les seves les seves danses, danses tradicionals, en fi, la sardana, altres altres valls eh, que tingui doncs, això, els seus jocs, els seus les pràctiques esportives al costat del desenvolupament de la ciència, del treball en el laboratori, del, de, de, de tot plegat. Eh? eh ho, ho, podem veure, això. I amb aquest, amb, us ho dic de tot cor, en aquest sentit jo hi veig moltes possibilitats. Hi veig, eh estan canviant molt les coses. Eh, molta gent, per exemple, eh del món, eh del món, eh, del, món jo abans us deia, del, del món, doncs dels directius o de les persones doncs que estan en activitat laboral, a vegades allò de dir que els hi, els hi exigeix molt en aquests moments els eh se'ls fa seminaris de tant en tant de, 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 jo recordo no fa tampoc molt que vaig que, hi, que hi feia una conferència però al mateix temps se'ls feia pull abans eh? havien Eh, i la, la conferència era cap al tard però durant la tarda havien pujat una muntanya l'havien baixat però a més a més com una mena de gimcama que hi havia moltes dificultats i, i tots això només per, per, podríem dir, per posar el cos a punt i de lligar aquesta posada del cos a punt també eh, eh, l'activitat mental. I aleshores veieu en aquest sentit. I si a més a més nosaltres estem en un moment de la, de, de la construcció de, o reconstrucció o reconfiguració del nostre univers simbòlic, que tampoc pensem de dir, sí, sí que és cert que ens trobem amb dificultats per la situació, però s'hi troben gairebé totes les cultures del món en aquests moments. S'hi troben per tot arreu. També els veïns s'hi troben, els veïns del nord, els veïns de, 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 de l'oest, també s'hi troben, Eh i també hi ha ja tu parles amb escriptors, parles amb escenògrafs parles i i tots estan amb, amb amb les mateixes idees i i la desaparició i la desaparició de la literatura i la desaparició de les danses i la desaparició tot tot perquè com, com si tots haguéssim d'anar de de desaparèixer eh i tenim aquesta en realitat una mica bo ho és perquè tenim ganes de sobreviure tots plegats, però us deia que que és clar que nosaltres, jo crec que en un futur no llunyà, hauríem de descobrir aquestes possibilitats, que són possibilitats, per mi, possibilitats il·limitades. Possibilitats il·limitades. Veig més eh, que eh, s'impliqui, doncs, que sé jo, ja us dic, en una escola que hi hagi unes pràctiques i que, a més a més, els col·lectius sardanistes descobreixin aquests, aquests nous valors els, heu de descobrir els valors de la comunicació, ja us dic, a més a més les cultures es construeixen eh, damunt de la comunicació. L'activitat comunicativa és l'activitat que construeix la cultura, eh, que construeix eh, el pensament, que construeix l'univers simbòlic d'una comunitat. I aleshores, doncs, jo penso que pot ser molt i molt positiu que redescobrim aquests, aquests elements eh, uns elements eh, on la participació de tots els sentits s'està fent per tot arreu. No pensem que aquesta revolució que hi ha ara a la cuina, jo ho conec bé perquè he fet la, vaig fer la, la eh, de comissari de l'exposició del Ferran Adrià i vaig entrar bastant amb en la cosa de la cuina, és clar. Eh, la cuina fins fa 30 o 40 anys era la cuina de l'àvia, que era molt, molt bona, molt bona, però era anar copiant i l'àvia ho havia copiat de la seva àvia que a la vegada ho havia copiat de l'àvia i de l'àvia i així mil anys i anava molt bé però en un, en un moment s'ha descobert altres i ara hi ha molta cre creativitat a l'entorn de la cuina i diu, es pot ser creatiu? Com? No es pot ser creatiu igual com diem, es pot ser creatiu en el món de la... Uf, Déu meu, les possibilitats que hi ha, infinites infinites, infinites Eh, dius que és clar, el plat era el plat i, i, la cuina francesa, la gran cuina francesa, era copiar fins a l'edat mitjana. I, en canvi, hi ha hagut transformacions, és clar, diu, no, és que, és que ha canviat la societat, és clar, ara hi ha accés en la cuina i hi, hi ha accés a determinats aliments que abans no hi havia accés. I abans, doncs, a l'interior, determinades, determinades substàncies o aliments no hi arribaven. Per això jo penso que també aquestes jornades vostres haurien de, han de servir per plantejar-vos models, fonaments, eh, reconfiguració, què es pot, eh, i, i n'hi ha molta, ja se, i ja se n'ha ja fet, ja hi ha experiments, i, i se n'ha fet, però hem d'estar oberts a tot això, no siguem només com, com moltes persones del món de l'òpera, eh, vas al Liceu, i llavors se'n surt una miqueta del model de l'òpera i molta gent hi ha i tal, i nosaltres avui tenim dels millors creadors d'òpera del món, se'ls se volen per tot arreu, la Fura, el Vieto, a tot, les millors òperes del món s'esbarallen per tenir-los, i nosaltres a la millor al el Liceu el, el, els xiulem, eh?, per què? Perquè és allò de dir, hi ha un model, s'ha acabat, s'ha acabat. a través de la sardana es pot fonamentar, es pot fomentar la creativitat, la innovació, tots aquests elements, fonamentar. Eh? Ens podem, podem aprendre'ns a comunicar millor. Pot haver una mena de retòrica de la sardana, una mena, tots aquests elements. És que la dansa, i la dansa s'està redescobrint per tot arreu, a la Heu de pensar que a la Califòrnia aquella tan sensacional dels anys 70-80, la gent ballava per les muntanyes. Prenien substàncies també, eh? moltes vegades. Eh? I allà igual hi havia físics, que biòlegs, que eh? allà hi havia de la gent, els caps més... Eh? I, I aquesta gent és, és la gent que, que després fins i tot anaven per les universitats i deien, eh, com, el, com el, els jobs, no? I deia, va, aquí no aprendreu res, veniu-vos-en nosaltres. I marxaven, eh? no és que això s'hagi de fer així del tot, però sí que hem de donar marge eh? I, i, sobretot, això jo ho tinc molt clar, de cara al futur, ja parlem, de, per exemple, jo amb el, amb el meu cas pels meus nets, el que desitjo per damunt de tot és que siguin persones creatives. La creativitat serà la paraula clau dels anys, creativitat i felicitat col teu. És això. I aleshores aquesta creativitat, tu que fas, eh, que a la millor fas, eh, fas ciència, doncs eh la música o, o la dansa o el que sigui a tu t'ajudarà. Quanta gent no eh, eh jo recordo que una persona que li encantava doncs de passejar i tal, un matemàtic excepcional, el Feynman, no? un matemàtic doncs, amb, unes, amb unes habilitats amb unes habilitats per, per, diriem per, per llegir el món de l'àlgebra increïbles i, i, i ell deia que sovint les coses li arribaven doncs, passejant eh, passejant i, eh, o bé doncs, eh, no sé, clar, si corres, depèn de com corris, però si vas allò de dia al passeig, per això també exerciteu vosaltres quan feu l'exercici de, de la dansa, deixeu-vos anar molt també, ja en sabeu, i no és que, eh, perquè a vegades doncs, tens, i des de fora hi ha la idea, molt sovint que això de la sardana és una cosa, a vegades n'hi diuen molt matemàtica, però amb un valor de la matemàtica o de l'aritmètica que no és... Ens hem de, de, de deixar anar, i hem de, això, per damunt de tot, creativitat. I, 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 la sardana és generadora de creativitat, tant com vulgueu, tant com vulgueu. Potser d'aquestes jornades us, pot, us poden servir per reconfigurar, per redescobrir i dir, tu, si el món es fa en aquests moments màster sobre teràpia relacionada amb la dansa, llavors per què no explorem? Probablement moltes d'aquestes coses potser ja les heu fet, però explorar en relació a persones que estan malaltes, en relació a persones que, bé, col·lectius ben diferents, eh? I i vosaltres mateixos, diferents formes, etc. Us deia la cuina, abans era només copiar la cuina de Làvia. I una persona era una gran cuinera com feia el plat exactament igual que Làvia. Eh? Doncs avui no és així. Eh? Avui no és així. I avui hem de dir, crear i què és crear? Doncs mira, crear és no copiar. Crear és no copiar. Eh? En el sentit bo de la paraula de copiar. Perquè nosaltres som aquí perquè la gent ha copiat. Si no haguessin copiat, no hi fórem. I no hauríem arribat on som. Mm? És així. Perquè la gent copiava. Però a partir d'un moment es, fa, es el salt. Ja no cal copiar. Bé potser he exagerat el temps i la vostra, i la vostra paciència. Estic encantat de ser aquí i haver-vos pogut dir totes aquestes coses. La sardana us pot fer més creatius i creatives, la sardana us pot fer més feliços i més felices i, per tant, una de les millors inversions que podeu fer, que pot fer la nostra societat, que podem recomanar als nostres fills, als nostres nets, etc., és que ballin sardanes. Moltes gràcies. gràcies gràcies moltes gràcies moltes gràcies per les que ha fet la bluesa, i considerar que la sardana és una de les una de les danses que estimula el nostre poble, que el representa molt bé, que sap donar-se les mans per avançar, com ja deia poetes molt anteriors, però volem agrair tot el que ens ha fet considerar vostè amb les seves paraules. Moltes gràcies en nom de la capital de la Sardana i de la coordinadora d'entitats sardanistes i li volem fer present aquest petit obsequi.